És un projecte que ja vam fer l'any passat, junt amb la Fundació. Ens van enviar la informació i ens va semblar atractiu per a l'alumnat i va sobre la impressió en 3D i la programació amb Arduino. Ajuntar-ho tot i fer un projecte que sigui curiós i que els engresqui als alumnes. Hem fet un sistema de reg amb unes plaques d'Arduino que les hem programat nosaltres i hem estat utilitzant uns sensors d'humitat que reben si necessita que es regui o no. Aquesta assignatura és una optativa que hem agafat entre tots i aquesta és l'optativa A i dins d'aquesta optativa havia per escollir francès o tecnologia de subíndex. Llavors nosaltres hem escollit tecnologia. La col·laboració amb la Fundació penso que és positiva tant per l'alumnat a nivell educatiu, per a que valorin els recursos que està gastant l'Ajuntament per a que ells aprenguin i perquè millorin en el seu coneixement tant de la programació com de la impressió en 3D, que és una miqueta el futur.